Son es uet de ser en Aran. En tots els pobles s'escuta la cançó. Són els aplaudiments d'un poble empàtic i solidari. Els professionals sanitaris vos escutam emocionadi e vos volem dar les gràcies. Pramo que des dels vostres llestres e balcons ençà, ets que les hores de treball no siguen tan lungues, que els lermes queiguen sus un arric, que l'esperança pensa cansament e que l'esforç comú vagi guanyar a la malaltia. Els professionals sanitaris, professionals socials i d'emergències estimam çò que hem. Pramo que çò que hem és ja de guarir-vos. E nosati, un dia darrere l'aute, amb les vostres trucades de mas, t'havemos guarits a nosati, de la herida que deixa aquesta nova malaltia, del desconcert d'aquesta imaginable situació, de la preocupació de no poder buscar una solució definitiva. Mes hem aciu e no mos rendiram, en que tot hi comencem un altre carrer. Reprenguem els nostres somnis, passegem lliures pels nostres muntanyes e abracem els nostres. No mos rendim, acceptam el repte, pramo que sabem que ets amb nosati. Sabem que la vostra batalla ei pla dura, que en casa et soleis a mar e que et vent no s'escuta, que els parets s'encongisen e se dilaten els minutos. Gràcies, Aran, per demostrar un cop més la força d'un poble que se coneix, on els vecins i vecies saluden damunt, com va? On les notícies arriben abans pels trucades que pels mitjans de comunicació, on te criden pel nom de la tua casa, on gràcies al suport de tutti i totes tornarem l'eu a poder estar a massa.